Enrique Tena ens dona complida informació en forma de reportatge del dia d'avui i d'aquest treball discogràfic. La idea arranca perquè teníem moltes ganes de fer projectes per a visibilitzar el trastorn de l'espectre autista d'una manera diferent a com fins ara s'ha anat fent. I vam dir, per què no podem fer una cosa transgressora com és el rock? I vam dir, i a més de rock, per què no treballem en valencià, ja que estem ací? I vam dir, mira, farem una cosa, farem un disco on hi hagi xiquets amb TEA i que participen amb els seus amigues de classe, que sigui una activitat inclusiva i que puguen, a través d'una activitat transgressora com és el rock, demostrar a la societat valenciana que ells també poden aportar alguna cosa. Álvaro fa una vida normal en tots els seus companys, però me toca com a mare explicar allà on va quines són les seues peculiaritats. Álvaro va a patins, va a música, va als scouts, aleshores és aquesta necessitat de donar a conèixer el que és l'autisme. Alejandro García és un company nostre des d'infantil 3 anys i és el nostre amic i volem ajudar-li. Els xiquets l'entenen, el respeten i l'ajuden i ell també en aquesta ajuda pot desenvolupar-se millor. Aquestes persones, amb tot el suport necessari, poden fer les mateixes coses que la resta de persones que viuen així. Ell va també a classes de piano i té una memòria auditiva absoluta. La idea és que sigui una activitat inclusiva, que no siga un disc només de xiques amb TEA, sinó que siga un disc on entre tots els xiquets, entre tota la neurodiversitat, apareguen també xiques amb TEA. Tots els dies a l'escola, parla valencià, amb els teus amics i amigues, parla valencià. També s'ha incorporat una cançó original i una cançó d'un grup actual que se diu Els Criptozoos i també ens l'han cedit i se cantarà en el disc. Passejant per les muntanyes, una història em vas trobar escrita en pedra. Pensem que educativament és una cosa molt bona que la resta de companys puguen participar en activitats inclusives perquè creiem que va bé. Tot el món necessita més informació i a més te la demanen, te demanen llibres, te demanen pautes, o sigui, la gent està predisposta. Avui en dia les xifres estan indicant que 1 de cada 68 xiquets nascuts a Europa està dins de l'espectre.